colegio sin cabeza. Optimisme, estima i bon humor són algunes de les claus que Víctor Cooper va donar ahir al Centre Cultural de Cardedeu. L'objectiu, viure amb entusiasme a la família. L'autor de llibres com Efecto Actitud o Vivir la vida con sentido va oferir una conferència carregada d'anècdotes i reflexions. Un monòleg autocrític on qualsevol família actual pot veure retratada. La meva feina és traslladar idees que tothom sap. Però anem tan de bòlit al dia a dia que de tant en tant aturar-nos a recordar coses que són òbvies val la pena, perquè les oblidem moltes vegades i parlarem de la família, parlarem d'alegria, de tenir il·lusió, perquè estem en un món que sí, tot és molt complicat, però sembla que tot sigui un drama i no tot és un drama. I l'aportació que fa la psicologia positiva, que és el que parlarem, és què podem fer, quasi el títol podria ser, què podem fer per anar xutats per la vida amb l'entorn que tenim. La conferència, organitzada per les AFAS dels centres educatius de Cardedeu, va aconseguir omplir la sala de famílies. I és que els principals perjudicats de l'actitud negativa amb què enfrontem el dia a dia són els petits de casa. Sobretot pel bé dels nostres fills. Els nostres fills no tenen la culpa de la crisi. Els nostres fills, hosti, es mereixen uns pares alegres i una infància feliç. No tenen la culpa, pobres. I llavors estem molt desanimats, estem amb el... I parlem d'això, de com anar una mica de tirar amb alegria, amb il·lusió. Però no es tracta de trucs ni de consells. El conferenciant recorda que tot el que ell explica es basa en el sentit comú. El problema, ens diu, és que massa sovint se'ns oblida fer servir la lògica emocional.